Les restes del fòssil trobat a Coll de Nargó i que podria aportar més informació sobre els nius d'ous de la zona va ser robat a la nit del dijous a divendres, segons va informar en un primer moment el periòdic d'Andorra. Pirineus Televisió ha pogut parlar en exclusiva aquest dilluns en el lloc dels fets amb els investigadors de l'Institut Català de Paleontologia que han tornat per retirar material que havien fet servir durant l'excavació. Àngel Galobart, el cap de l'excavació, ens ha explicat al costat d'on es trobaven les restes com ha anat tot. El fòssil estava dins d'aquest bloc de pedra, després es va enguixar, es va posar escaiola, diverses capes per protegir-ho, i després nosaltres esperàvem el moment adequat per poder-ho extreure-ho sense fer-li cap dany, no? En aquest cas van venir, van agafar el bloc i el van fer baixar a la torrentera avall i el van carregar amb un cotxe i se'l van emportar. Tot sembla indicar que els lladres no van trencar la peça mentre se l'enduien arrossegant la torrentera avall, deixant un rastre de guix. Bé, sembla que no, perquè hem anat seguint totes les marques, sí que hi ha alguns petits trossos d'escaiola, però si s'hagués trencat l'haguéssim trobat esmicolat aquí. Vull dir, de fet vam fer una bona protecció i ha servit, pel que sembla. La peça que s'ha subtret serà molt difícil que pugui sortir a la llum per la seva peculiaritat. O bé algú ho ha agafat sense saber el que tenia a les mans, o si realment ho sabia, doncs haurà de quedar amagat, com aquell qui diu. És una peça que a la que surti a la llum tothom sabrà de bon és. Vull dir que llavors no té massa sentit, no? En cap dels casos haurà de ser una cosa que quedarà o feta malbé o perduda. Els investigadors s'han mostrat sorpresos, ja que no havien patit mai un robatori així. La veritat és que robatoris com aquest, d'una peça al qual ha estat treballada i que està a punt d'extreure, que es veu perfectament que hi ha una feina darrere, no havíem tingut fins ara. Sí que és veritat que, com en tots els col·leccionismes, moltes vegades hi ha gent que potser fa una mica d'abús i agafa més coses que hauria d'agafar, però les agafa la natura. És com aquell qui va a un bosc i arrasa amb tots els bolets que hi hagi, no se'ls emporta tots. En aquest cas, clar, això és molt diferent. Això és una cosa preparada i que es veia perfectament que estava treballada. Per les dimensions de la roca on es trobava el fòssil i el pes, es calcula que uns 80 quilos, tot sembla indicar que haurien estat dos els lladres per tal de poder-la aixecar i carregar-la al vehicle amb el que se la van endur.